Bona nit i benvinguts de nou. Avui tenim amb nosaltres a Marc Granyer, que és una persona que ha estat col·laborant durant molt de temps a Haití abans dels terratrèmols i de les devastacions que hi ha hagut recentment. Marc, bona nit. Hola, bona nit. Explica'ns una mica quina era la situació d'Haití abans que hi hagués aquesta zona catastròfica que ara s'ha donat últimament, perquè la situació d'Haití abans ja era complicada. Molt, molt complicada. Haití és un país pobríssim. Aleshores, bueno, ja sabem que en aquests casos la infància i la gent gran, els que arribaven, clar, i la dona, sobretot, són els més perjudicats. Nosaltres a la nostra entitat treballem bàsicament amb infants, amb l'educació, en l'àmbit de l'educació. Això no vol dir que, com que som tots els que formem la junta de l'entitat, som pares adoptius de nens d'Haití i d'altres països també, però tots tenim un nen haitià, doncs estiguem molt a favor de l'adopció i recolzem, doncs, amb medicines, joguines, etc., allò que ens demanen amb alguns orfenats. Per tant, estem molt al dia en quant als procediments d'adopció a Haití i de la realitat d'aquests orfenats. Vosaltres des de la vostra organització enfoqueu sobretot les ajudes i els recursos, sobretot a l'ensenyament i aquesta part desfavorida de la societat, diguem-ne, la més vulnerable, com comentaves, que són els infants i els nens, no? A més, també hi ha altres organitzacions allà treballant, també organitzacions que treballen també per l'ajut dels infants. No sé de quina manera es treballa allà sobre el terreny, si realment, doncs, organitzacions que són molt grans, després allà la seva actuació és merament simbòlica o també estan vinculades? Aviam, es podria parlar de que tots els orfenats a Haití són privats. Això és perquè no n'hi ha d'estatals, però tampoc n'hi ha de grans organitzacions. Moltes escoles també són privades, escoles públiques pràcticament no n'hi ha cap. I també són fetes per petites organitzacions que Estats Units, França, i nosaltres, Espanya en menor mida, però també. Vull dir, sí, el Programa d'Alimentació Mundial, que depèn de la ONU, doncs el 2008 repartia aliments, igual que estan fent ara, les mateixes imatges que es veuen ara, es podien veure el 2008 i no hi havia cap catàstrofe, però el país ja patia, i abans també, vull dir, això és una cosa crònica pràcticament, patia grans hambrunes, doncs, que fan que els nens morin dintre de les famílies i que moltes famílies, doncs, perquè aquell últim fill que han tingut, o l'anterior, o el primer, és igual, no mori, el donen en adopció, perquè a Haití es pot fer això, es pot donar a la criatura en adopció, no està penat per la llei. Vull dir que en aquest sentit, sí, vull dir, les grans organitzacions com la UNICEF, doncs, tenen un control sobre els orfenats, els van a veure de tant en tant, ajuden a fer una nova llei d'adopció, però no es veu sobre el terreny. Qui es veu? Doncs les filles de la caritat, gent haitiana que munta fundacions, doncs, per ajudar les criatures, perquè acaben recollint nens del carrer, dos, tres, quatre, i se n'adonen que no poden tenir-los a casa seva, sinó que han de fer alguna cosa més estructurada. I l'única sortida per aquests nens és l'adopció internacional, no n'hi ha d'altra. Vull dir, no ens enganyem. Ens agradi o no ens agradi, és així. I Haití té un procediment d'adopció molt llarg i complicat. Vull dir, quan des de l'ICA es parla, contestant amb una carta d'una persona a La Vanguardia, de que van estudiar de forma exhaustiva el procediment d'adopció i no el van trobar suficient, jo li puc assegurar que el sistema haitià d'adopció internacional és més intens, és més farragós i té més punts, per dir-ho així, que, per exemple, el procés xinès. I això que ja diuen que el procés xinès és un dels més complexes, també, no? Bueno, el procés xinès és enviar l'expedient des del centre d'adopcions que està a Pequín. S'estudia l'expedient i es fa una assignació d'una criatura a un orfenat determinat d'un punt del país. Vas a aquest punt del país quan se't diu que hi pots anar,
i es fa una declaració notarial conforme tu ets el pare i la mare, o la mare o el pare sol d'aquella criatura, i ja està. El procés haitià és enviar la documentació a l'orfenat, ja l'orfenat comprova que tot estigui correcte, es fa l'assignació d'una criatura per part de l'orfenat, veient el perfil de la família, aleshores s'inclou el dossier de la criatura amb el dossier de la família, s'envia a l'Institut de Benestar Social, que pràcticament l'única cosa que fan és el tema de les adopcions, perquè no hi ha recursos per fer res més. Aleshores, quan l'Institut de Benestar Social aprova aquest expedient tant de la família com del nen, això passa als jutjats. Ara hi havia un pas previ als jutjats, que era que la família havia de viatjar a conèixer la criatura i signar un document d'acceptació. Després es fa un judici verbal, després es fa el judici d'adopció, on la família biològica, que ja havia fet una renúncia de la criatura a l'orfenat, torna a fer una altra renúncia de forma presencial davant de la fiscalia. Després es fa una ratificació de sentència, després s'ha d'anar al Ministeri de l'Interior per poder també verificar que totes les signatures són correctes, es va al registre d'adopcions, es torna a verificar la signatura, després es va als passaports i ja la família pot anar a buscar la criatura.